Doncs ara, com no hi ha més preguntes per part del públic, passarem a la intervenció final dels ponents. Recordeu que teniu un màxim de 3 minuts per intervenció i comencem amb ordre invers que hem començat. Per tant, Marta, comences tu. Endavant. Bé, a tall de conclusió, només 2 apunts previs. Un, m'ha agradat molt que l'Albert digués el que ha dit sobre el PAESC, perquè quan me l'he mirat he tingut la... O sigui, m'ha alleugerit, perquè he pensat, això és el que hem d'agafar com a referència. Per tant, gràcies per aclarir aquest punt. Segon punt, al revés, no estic d'acord. Últimament sento molt queixes de tal cosa s'ha hagut de fer en pressupostos participatius. No ho sé, vosaltres, però jo considero que els pressupostos participatius són perquè la ciutadania decideixi coses que poden ser de molt calat i que prioritzi coses que el govern, pel que sigui, perquè no és que no fem les coses motivadament, sinó que podem tenir uns altres motius, no ha prioritzat aquella actuació. I en canvi la ciutadania ha dit que sí, que vol prioritzar aquella actuació. Sigui reformar una escola o sigui instal·lar uns jocs infantils en un parc. La ciutadania pot decidir a través d'aquests pressupostos coses molt transcendents i per tant que no ho faci el govern vol dir que la ciutadania incideix en l'acció de govern d'aquesta manera. I aquest és l'objectiu. Jo crec que ja s'ha dit tot. Cal planificar. Jo he marcat un horitzó en 10 anys que tinguem tots els equipaments municipals en solfa, en aquest objectiu de sostenibilitat i de no emissió de CO2, sobretot. I això vol dir també actuar en altres àmbits, com hem dit, implicar la ciutadania, millorar l'aïllament, abordar la qüestió de la governança de les fonts d'energia i sobretot jo crec que vull remarcar aquests 3 eixos, que és la sostenibilitat, és a dir, reducció del nostre impacte sobre el clima, generar igualtat a través de la distribució i redistribució d'energia i generar democratització de la gestió de l'energia a través de la participació ciutadana. Molt bé, gràcies Marta. El teu torn, Marc. Gràcies. Bé, començar dient que ha estat un debat, no debat, una taula molt interessant, que compartir idees sobre un tema que al final ens preocupa a tots sempre és enriquidor, i per tant reconèixer-ho. Ho ha dit l'Albert al principi i jo ho tenia també aquí per dir, probablement és el repte més gran de la humanitat, és el repte més gran al que ens enfrontem la nostra generació i les que venen. És el repte majúscul, el canvi climàtic és aquí, és innegable, ha quedat clar, tots el compartim i els efectes són evidents. Evitar aquests efectes a vegades ens pot semblar que ens sobrepassa, que és una tasca titànica que s'escaparà de les nostres mans i sobre les que no hi tenim efecte, però no és així. Està a les nostres mans, les nostres actuacions, les nostres decisions i les de l'Ajuntament també, i per tant és important qui siguem. Serà important també el consens, perquè sens dubte si estem parlant que és el repte més gran al que ens enfrontem com a humanitat, caldrà consens, ens haurem de posar d'acord. No estem parlant de coses que farem en 2 dies ni en el proper mandat, estem parlant de coses que tenen horitzons de fins a 30 anys. Estem parlant de marcar-nos objectius en la neutralitat del 2050 que van més enllà no només de les instal·lacions de l'Ajuntament, efectivament, sinó que també de tot Vilassar. Per tant, l'Ajuntament aquí hi pot tenir molt d'impacte. Si tenim objectius a 30 anys, haurem de ser flexibles també. El PAESC és una guia. El PAESC no és una bíblia i no ho ha de ser. És només una guia que ens ha de servir de referència. Caldrà tindre visió, hem de tenir visió, hem de tindre visió clara, tindre un pla traçat, ser flexibles amb aquest pla, no és la bíblia, cap pla que ens marquem, ni el PAESC ni cap altre, i per tant és important tenir una visió clara i ser flexibles de com hem d'anar modificant les nostres actuacions per arribar a aquests objectius que han de ser comuns. És aquesta la combinació que necessita l'Ajuntament, visió, flexibilitat, consens, però també lideratge i capacitat de treball. Hem de fer coses, no hem d'escudar-nos en el garantisme, hem de ser actius, hem de tirar endavant els projectes. A vegades hem perdut oportunitats i no ens ho podem permetre, hem de tirar endavant perquè, insisteixo, és el repte més gran que tenim la nostra generació i les generacions futures.
Doncs això és el que veiem, no? Que creiem que és el que hi podem aportar, aquesta visió, aquesta capacitat de treball, aquestes ganes d'entomar els problemes i aquesta capacitat de generar consens i de tirar endavant. Només deixeu-me insistir en el tema de l'adaptació perquè parlem recurrentment de la mitigació, però el canvi climàtic ja és aquí. Ja és aquí i les escoles ja fa un any que no són, ja l'any passat ja no eren suportables. No s'hi pot estar a les escoles al mes de maig, no s'hi pot estar a les escoles al mes de juny, no s'hi pot estar a les escoles al setembre ni a l'octubre. És insuportable, necessiten solucions. Gràcies. Agnès? Doncs jo crec que ha sigut un espai molt interessant perquè realment a vegades ens costa trobar espais per parlar així de manera més o menys diàfana i amb una guia externa dels temes a tractar, i crec que és un format interessant perquè aflorin idees des dels diferents punts de vista que representem políticament, i en aquest sentit volia agrair a l'organització aquesta oportunitat perquè crec que ha sigut molt constructiu. Bé, m'alegro de veure que els meus companys estan d'acord en lluitar per mitigar el canvi climàtic. M'hagués agradat poder entrar una mica més en tota la part de reduir el consum, que també ha sortit més o menys per part de tothom, però sense acabar d'especificar com reduir-lo, perquè el format del debat no estava enfocat cap aquí, però crec que és un tema que és interessant i per nosaltres, com ja he dit, és d'especial rellevància. Hi ha altres idees que m'han amullat una mica més, com la d'aprofitar la zona agrícola per posar-hi fotovoltaica. Siguem conscients, com ja he dit, les fotovoltaiques tenen unes externalitats, però a més estem vivint un moment en què grans companyies elèctriques es dediquen a comprar terreny agrícola per posar camps de producció d'energia solar, i això és un problema perquè està provocant més despoblament rural quan el que ens cal és repoblar les zones rurals, i a més posen en risc la producció agrícola i generen una sèrie d'impactes en els ecosistemes en els quals els estem posant. I cada cop hi ha més projectes en aquest sentit, i nosaltres des de Vavord estem molt preocupats per l'augment d'aquests projectes perquè és un intent de seguir amb el model actual de consum i de distribució de la producció en poques mans que distribueixen a la resta de la ciutadania. I això. Llavors, que esperem poder treballar conjuntament en el proper mandat per poder fer una transició ecològica que englobi no només la transició energètica, que també, sinó la transició en tots els àmbits de la vida, perquè realment hem de transformar el nostre mode de vida, i que espero que tothom estigui tan disposat a col·laborar, a negociar, a donar idees i participar com s'ha exposat en aquesta taula. I això és tot. Moltíssimes gràcies. Molt bé, gràcies. Albert? Això, tornar a agrair a l'organització, la iniciativa, la idea. Per nosaltres això és una problemàtica molt important, un repte com a societat. Llavors, jo el que voldria remarcar és que l'Ajuntament actualment, ho diu, les coses interessants del país és que estructuralment hi ha una deficiència per afrontar aquest repte, amb els tècnics que hi ha. Llavors, realment, l'equip que li toqui governar doncs s'haurà d'implicar políticament amb el coneixement que tingui sobre la matèria. Si no el té, doncs s'haurà de complementar. Nosaltres el tenim i doncs ens agradaria poder tenir aquesta responsabilitat, perquè és una responsabilitat, i també amb el compromís d'exercir-la i potenciar-la des del minut 1. Llavors, bàsicament creiem que les solucions de la societat segurament no passa únicament per la fotovoltaica ni cap de les tecnologies que n'hi ha, sinó segurament les solucions normalment són duals, de solar, que no hem parlat de la solar, pròpiament dita, que aquí en tenim molta. Jo personalment, la família de la meva dona és de Polònia i em fa una mica de vergonya que a la granja de Polònia, del nord-est de Polònia,
a la granja ells tenen instal·lada solar tèrmica i ara instal·laran solar fotovoltaica i jo no he pogut instal·lar aquí, no? Dius, ostres, què ens està fallant aquí, no? Això és un tema i que realment jo crec que una mica el que comentava anteriorment, que l'administració el que necessita és que la problemàtica més gran que té de vegades per introduir nous elements a la societat és la participació de la gent i que el meu compromís i de la nostra agrupació és que en totes les iniciatives referents a aquest tema ens haurem de reunir periòdicament, trimestralment, per fer un seguiment de les actuacions que hem de posar en aquest àmbit a Vilassar i que des de això, torno al minut 1, però que nosaltres, en qüestió de mesos, jo crec que l'Ajuntament ha de tenir una planificació de les actuacions que s'hauran de dur a terme en 4 anys. Jo quan dic que s'han d'accelerar l'execució dels projectes, em refereixo que quan la planificació sí que toca molts aspectes, però quan ja tens un projecte pensat, s'ha d'executar, perquè un projecte, o sigui, no hi ha projecte ideal. I dius, quan el tenim, ostres, discutir no sé què, hem d'unir esforços i tirar-los endavant. Molt bé, gràcies. Doncs bueno, bé, hem arribat a la fi de l'acte. Dono les gràcies a l'Ajuntament per la sessió de la sala, als ponents, la Marta, el Marc, l'Agnès i l'Albert per la seva participació, a tots els que heu col·laborat amb l'organització i, naturalment, a tots els assistents un agraïment molt especial. Gràcies a tots.